Hola. Perdó, Esperes algú? Sí, tinc una cita. Com cada any amb l'esport, no l'hauràs vist per casualitat. No, i no crec que vinga, Que raro. Ell mai ha faltat a la nostra cita. Des de fa 41 anys sempre hem quedat així per a celebrar els millors moments de l'any. Esport i jo, que em dic Gala, mai hem arribat tard a una cita. No. Però esta xica no s'ha enterat que ha hagut una pandèmia. En quin món viu? Estic segura. Per què no va assistir aquest any? Mai s'ho perdria. A veure com t'ho explique. Resulta que un xinès es va menjar un ratpenat, no el de l'escut del València, un ratpenat xinès. O era japonès i es va menjar un xinès. La qüestió és que aquest animalet tenia dins un bitxet, un virus. Era redonet i xicotet, de color verd fosfi, com l'emoji del WhatsApp. I tenia uns punxos, l'anomenaven coronavirus. I jo pensava que era monàrquic al principi, per això de coronavirus. I no, resulta que és pels punxos, que pareixen una corona, clar. Total. La qüestió és que, clar, aquest virus va fer que molta gent es ficara malalta i ens van confitar. Confitar? No, volia dir confinar, que ens van tancar, que no ens deixaven eixir de casa. La qüestió és que no han hagut competicions esportives i avui no hi ha cita, saps? Tenies raó. No vindrà. Però no pot ser. Sempre hem vingut junts amb tot el món de l'esport. Però, xica, no plores, no passa res. Ven. Mira, en els mesos de confinament, l'esport ens ha salvat a tots. No és menys important perquè avui no hagi vingut. Tot el món ha estat fent esport. Mira, conec gent que ha preparat entrenaments de 20 quilòmetres al seu menjador i gent que s'ha ficat els seus fills a l'esquena per a fer flexions, amb marraixes d'aigua, pujant i baixant escales. De tot s'ha fet. Els que pitjor s'ho tenien eren els de natació i els de rem, perquè, clar, sense piscines a casa, doncs, clar, no es pot entrenar. Però conec un d'ací de Gandia que va agafar un container d'eixos de la seva empresa, el va plenar d'aigua i va entrenar a sa casa. Has d'estar tranquil·la, perquè els esportistes ja estan eixint al carrer, han tornat a entrenar, perquè ells són constants, són organitzats, responsables, i lluiten per això que de veritat estimen, l'esport. I el paper del vàter, què? Jo no sé per a què volia la gent tant de paper del vàter. A 5 supermercats vaig anar i no vas trobar en cap. Resistiré para seguir viviendo. Tots els dies eixíem a les 8 ahir de la vesprada a aplaudir als balcons, que jo el primer dia pensava que m'aplaudien a mi i em vaig ficar a saludar. Gràcies, gràcies. És que no m'ho puc creure. De veres no ha vingut cap esport? Un segon. Estic segur que l'any que ve tindràs la teua esperada cita. Així que ves buscant un vestit ben xulo, perquè nosaltres, així a Gandia, estem fent força per combatre aquest maleït virus. Respectem la distància de seguretat, utilitzem el gel hidroalcohòlic, la mascareta i el toc de queda. Però si falten 5 minuts. Espere veure't l'any que ve.